Benvinguts al canal BAM 2000. Amb aquest tutorial el que farem serà explicar com fer una presentació amb el Google Drive. Doncs el primer de tot que hem de fer és hem d'anar al nostre correu i seleccionar Drive. Molt bé, un cop estem a Drive, anirem a Nou, a Nuevo i farem presentació de Google Drive. Perfecte, i aquesta serà l'apariència que tindrem, la interface que tindrem per fer el nostre Drive, la nostra presentació. Doncs el primer que farem de tot serà posar-li un títol. Jo li diré Dendrobates, perquè faré una presentació sobre les dendrobates. Recordar que això no s'ha de guardar perquè automàticament ja ho va guardant. Posat aquí, quan li doy un enter, guardando, veieu que surt aquí, i tots els canvis guardados en Drive. Ja l'hem guardat. Vale, també recordar que les eines de Google són totes col·laboratives i les podem compartir amb altres companys. Doncs el que farem, anant a aquesta part d'aquí, de color blau de compartir, doncs compartiré aquesta feina i jo la compartiré a mi mateix, però per aquí ho veieu. Vale? I dic a enviar. Molt bé, teòricament m'ho he compartit amb mi mateix, però vosaltres podeu compartir aquesta presentació amb un company o diferents companys i treballar al mateix moment, alhora tots, fent diferents diapositives. Bé, quan obrim la presentació, el primer que veurem serà aquí on aniran sortint les diapositives. Aquí tindrem tots els comandaments de les coses que podem fer. Aquí els temes que venen per defecte, que podem escollir tots aquests temes que hi ha per aquí, podem escollir el que més ens agradi, la part on treballarem i això per fer notes, per posar notes. Això no ho utilitzarem molt, així que seria molt bona idea de fer-ho més petit i així tindrem molt més espai. I el que sí farem, doncs podríem agafar d'entrada una presentació, un tipus de presentació que ens agradi, de les que ja tenim per aquí. Tenim unes quantes per escollir. Doncs jo, per exemple, agafaré una qualsevol. Doncs aquesta. Automàticament se m'ha posat aquí la meva presentació, la meva tapa, la meva portada que jo he escollit. Vale, i aquí li direm el títol de la feina. Les dendrobates tictorius, que així és com li direm a la nostra presentació. I aquí, amb aquest quadre d'aquí, no el vull per res, així que el selecciono i amb la tecla de suprimir l'elimino. Molt bé, aquesta sempre el podré moure més cap amunt, més cap avall, i quan vulgui veure com en quedaria, clico aquí en iniciar presentació, faré un clic i aquí veuria com em va quedar. Si vull sortir, amb la tecla d'escape i torno a la meva presentació. Molt bé, què coses podem fer? Doncs podríem fer el següent. Per exemple, podríem seleccionar totes aquestes lletres i canviar-les del tipus de fons. Podríem posar, per exemple, aquest tipus de fons. Podríem posar el tamany, podríem posar un tamany de 30, que quedaria més petit, o un tamany, per exemple, 60, que es quedaria molt més gran, o inclús podríem posar un 75, o el que ens agradi. Aquí veurem que marxa del nostre quadrant, així que és massa gran, i li posarem, per exemple, un que sigui de 70. Provarem amb 70, encara és massa gran, provarem amb 65. Molt bé, aquí ens queda fora, però aquí podem anar arrossegant això i ens queda dintre del nostre quadre, de la nostra diapositiva. Si seleccionem tot, doncs també podem posar-li amb negreta, deixarem així, i podríem posar-li també un color, posar-li de color vermell, per exemple. Molt bé, també podríem posar-li amb aquesta tecla d'aquí, de formes, podríem posar-li una forma. Agafarem un rectangle i dibuixarem aquí un rectangle. Aquest rectangle també té uns colors predefinits, però jo aquests colors sempre els puc anar canviant.
Si clico, aquí tinc les eines per anar a canviar-los. Per exemple, li podríem donar un color de fons de color verd. Al voltant el farem transparent perquè no surti res. I el gruixut de la línia posarem, per exemple, un 4. Doncs mira, li farem el color, el posarem de color verd més fosc. Molt bé, aquí el tindríem. Però ara, clar, ens queda darrere el títol. Bé, puc fer dues coses, o enviar això cap enrere o enviar això cap endavant. Per exemple, faré aquest. Selecciono, botó de la dreta i posa ordenar, moure al frente o hacia adelante. En aquest cas seria el mateix, el tiraré cap endavant. Molt bé, ja tindria aquest quadre, també el puc deformar, tantes vegades com vulgui. I el deixaríem així. Molt bé. I ara el que farem aquí serà insertar un parell de fotos. Doncs m'he fet una carpeta, anirem aquí que posa imatges i anirem a seleccionar les imatges que he agafat. Agafaré aquesta primera. Molt bé, aquí la tinc. I la posarem, per exemple, ben enganxadeta aquí. I una altra. Que serà aquesta. Bé, aquesta la faré una mica més petita, perquè el que vull fer és tombar-la. I perquè ressalti més, li donarem, per exemple, uns píxels de 4 i la posarem de color vermell. I així la tindrem marcada amb color vermell. I aquí podríem tenir, per exemple, el títol o la portada de la nostra imatge. Bé, doncs fins aquí el primer tutorial de les presentacions de Google Drive. Fins ara.